Les Balears han continuat liderant les xifres de creació d'ocupació a tot l'estat el passat mes de febrer gràcies a l'avançament de la temporada turística i a la crida de fixos discontinus. L'afiliació a la Seguretat Social augmenta amb 21.000 persones respecte de l'any passat, el millor mes de febrer de la història en aquest sentit. Hi ha 63.630 aturats, 8.000 manco inscrits al SOIP que fa un any. Un de cada tres desocupats a tot l'estat que ha trobat feina era de les Illes Balears. El govern afirma que encara hi ha massa precarietat perquè el 19% dels contractes no ha superat els 5 dies.